Setembre, quin mes més meravellós, més fantàstic. Jo crec que el nostre Senyor, quan va crear els calendaris dels mesos, va posar ahí setembre, saps, per posar alguna cosa. Entre l'estiu i la tardor, ahí està bé. Saps, en aquest període d'entretemps que ningú entén i en el que més emocionant que pots fer en la teua vida és decidir si posar-te un pantaló curt o un pantaló llarg o comprar-te una llibreta i un boli per a començar el curs. És un mes d'ixos absurds, que fem coses absurdes, o com diria també en el sistema d'educació valenciana trilingüe, que tenim així a Reis Gallego, coses estúpides, stupid things, no? Coses estúpides, perquè és un mes, setembre és un mes com edulcorat, com de sobre de sucre. És com si volguérem ser millors persones, una versió 2.0 de nosaltres mateixos, una versió d'estes de manual d'autoajuda. I ens encabotem en fer coses i més coses i l'únic que fem és gastar-nos i vinga a gastar diners. Ens apuntem al gimnàs pensant-nos que anirem il·lusos de nosaltres algun dia. Ens apuntem a l'anglès i fins i tot ens dona per fer col·leccionables d'ixos, saps, com ens posem nostàlgics en els records de la infantesa, col·leccionables d'ixos mítics, de crea tu propio portaaviones americano de la Segunda Guerra Mundial a escala 1.10. Que per a qui no ho sàpia, un portaavions americà de la Segona Guerra Mundial a escala 1.10 és d'un tamany com si fora d'un sofà d'estos de 3 peces o com d'una taula del menjador d'estes ben grans, saps? És que fem coses que no... Mira, ahí estem, vinga a pegar voltes. És un mes tan absurd que si no existirà seria millor per a tots nosaltres i per a les nostres butxaques. I damunt enguany és que, mira, ahir, ho hem volgut clavar tot dins de setembre, tot ahir, clavat, com si fos un calaix de sastre, tot, vinga cap a dins, tots els actes, totes les històries, ahir. I ens ha quedat un mes, mira, per emmarcar, com si fos això una pel·lícula d'estes de Berlanga, saps? D'estes corals, en la banda de música, tot ahí, tot ahí, tot l'empastre, tota la... I clar, és que damunt, enguany, és que és l'any Berlanga, o sigui, és que està tot lligat, saps? I els valencians li hem volgut fer el nostre particular homenatge. Música, mestre. Reunió de màxima urgència de l'editorial Drassana per a decidir quan fem els premis i traferit de Sant Joan. Sabater, què fem? Ei, posa-los ahí en setembre, que toca, no n'hi ha res. Gabinet de crisi de l'Ajuntament de València i les comissions falleres per a decidir quan fem els Sant Josep, les falles. Posa-ho ahí en setembre, total, si no n'hi ha res. I clar, emmaregeu al nostre senyor, pobre home, perquè ell ja té una agenda ben definida, uns actes ahí establerts. No me toquéis los santos, que los he puesto ahí por algo, perquè el nostre senyor quan s'enfada parla en castellà. I clar, así que paganos, vosotros os lo habéis buscado. Voy a poneros un diluvio universal quan planteu les falles. Que puja el preu de la llum tots els sants dies. Que seguisca la pandèmia. Més pandèmia, per favor. Los valencianos vais a estar infrafinanciados toda vuestra puta vida. El Barça Messi se'n va del Barça, pero los madrileños los furtan a Toni Cantó. Para la música, Lucas, para. València Plaza, jo em pensava que aneu a posar-me una traca o, no sé, un castellet, alguna cosa, que estem així en l'any Berlanga, no sé. El cas és que, a veure, de tot això com reaccionaria el govern central? Què és el que diu Pedro Sánchez? Acabem de rebre ara unes declaracions en exclusiva del president del govern, Pedro Sánchez. Les escoltem. Endavant, per favor. Yo, como alcalde vuestro que soy, os debo una explicación. Y esta explicación no os la voy a dar porque os la debo. Porque la explicación es innecesaria, porque vosotros sois inteligentes y despejados. Sobre todo, y esta es la razón fundamental, sois nobles y bravos. Muy bien. Y ningún otro pueblo de alrededor puede arrebataros el triunfo que os merecéis por vuestro coraje, orgullo del universo. Ahí lo dado. Orgullo del universo, que ben considerat gens tenen a Madrid, I que bé parla el guapo. Però, de tota manera,
ja vos advertís que no aneu jugant, senyor Baidal, no aneu jugant, perquè, clar, és que, a veure, és que a al nostre senyor, no li assenta massa bé que aneu editant llibres per ahir, saps, que tenen més èxit que els seus. Saps, perquè tu vas a una llibreria, a la secció de ficció, i veus que Noruega, de Rafa La Huerta, està per davant en èxit de vendes que el best-seller de la Bíblia. I això no pot ser, ara vos ho explicarà Felip Bens, ho expliques això, no? Felip, és que Felip, aneu provocant. Clar, és que esteu ahí provocant, això no pot ser. Que, per cert, m'han dit que van a fer la segona part, no?, de Noruega. Sí? És que, clar, jo quan penso en les segones parts no puc evitar pensar en això. Noruega 2, el judici final. Està clar que d'esta pandèmia i d'este setembre apocalíptic que estem vivint no ens salvarà ni cap polític, ni cap faller, ni cap col·leccionable, ni cap Déu totpoderós i una miqueta rencoroset. Està clar que de tot este caos que estem vivint i de la incertesa que ens espera en els pròxims dies, res d'això ens val. L'únic que ens salvarà és la literatura, els llibres i poder expressar-nos com ens done la real gana. Benvinguts i moltes gràcies. I ara sí que sí, comencem el lliurament dels premis. Ara Felip Bens, membre de la revista Lletra Ferit i l'editorial La Drassana, ens dedicarà unes paraules. Endavant, Felip. Ese día, un señor de mediana edad, muy flaco y con bigotito, había ido reptando entre la masa del tranvía hasta colocarse de pie en la plataforma muy pegado a aquella chica de las ancas partidas que tenía traza de ser una pescadera del Grau, muy bragada. El tranvía rodaba por la avenida del puerto. Bona nit, benvingudes, benvinguts a la València que mira a la mar, al territori Drassana. Cap a l'avinguda del Port, allà, cap a la ciutat, on avui està l'edifici del Rellonge, hi hagué l'escala reial, que alguns recordareu perquè la heu coneguda o perquè vos hagin parlat d'ella. On hi hagué, segles arrere, allí mateix, els primers ponts de fusta on les barcasses descarregaven les mercaderies dels vaixells fondejats enfront de la platja del Grau. Sí, tot això, tot el moll, tot el port, era una platja d'arena finíssima, com la del Cabanyal, la de la Patacona, la Malvarrosa, la del tramvia. I més enllà del pont de fusta, que és com una passarel·la que se n'entra en la mar, estaven gestant les drassanes gòtiques que inspiraren el nom de la nostra editorial. Benvingudes i benvinguts a esta València tan estimada i tan volguda com la que naixqué de l'illa fluvial del Túria, tan estimada i tan volguda com cada vila i cada llogaret i cada racó i cada cala i cada platja i cada bosc i cada secà i cada horta i cada muntanya de la nostra terra, de la València que és molt més que el Cap i Casal, que és regne i és país, del Seny al Segura, i que ara, gràcies a aquests premis, s'estén sigil·losament fins als confins escandinaus de l'Europa del Nord. Per què ens apleguen obres tan bones com Narcís i el Capità Boira, com L'últim dels valencians i el traficant de nits, com La casa invisible i Noruega, com les dos que premiarem esta nit? Casualitat? Sort? Valencians, mediterranis. És la divisa que imprimirem a Drassana des del principi. És la divisa que practiquem en les nostres vides, els que fem Drassana privadament i també en el nostre catàleg, sortejant tot escull
tota dificultat. És la divisa, trobe, que fa eixe efecte crida, que ens identifica i ens projecta al món de la cultura. La divisa en la qual, volem creure, molts se senten identificats, còmodes, i cada dia més, coordenades de normalitat, en la literatura i la cultura, on la literatura i la cultura es poden obrir pas en plena llibertat. Som orfebres d'açò, xus d'açò. Mimem la longitud i la latitud en les quals el talent puga emergir. És el nostre repte quotidià. Això fem, amigues, amics, i avui és la festa en què celebrem la literatura, la cultura, la valencianitat i la vida. Gràcies a València Plaza pel compromís, a Miquel Miró i Joan Ignasi Alfonso per la complicitat, a Maite Domingo per l'organització, a les autoritats i a tots els que ens acompanyeu. I sobretot, enhorabona als premiats. Vosaltres sou els qui doneu sentit a tot això. Gràcies, de cor. I ara demanem la presència de Joan Ignasi Alfonso, director d'Expansió Comercial d'Ediciones Plaza, per a dir unes paraules. Gràcies, Maria. Bona nit a tots i a totes. Bé, quarta edició dels Premis Lletra Ferit. I Ediciones Plaza vol confirmar la seva aposta i el seu compromís amb el nostre territori i amb la nostra cultura. Però jo voldria anar una miqueta més enllà, perquè jo crec que parle per tota la nostra empresa si dic que estem orgullosíssims de l'èxit que han tingut les nostres novel·les premiades. Ja començarem sentint-nos molt satisfets de l'originalitat i la gran acollida que va tindre el Narcís de Fenollosa. L'any següent ens inflàrem a recomanar a tot el món conegut la lectura de l'últim dels valencians, de Colomer, per aquest retrat tan encertat que fa de com són els valencians i d'on venim. I enguany ja ens hem sentit veritablement desbordats pel fenomen Noruega de Rafa La Huerta. Potser hem d'incidir una miqueta més per fer alguna d'autocrítica en els Diafebus, perquè és un mercat, són molt bones novel·les juvenils, però van a un mercat molt més difícil, i hem d'incidir perquè jo crec que tenim molt a recórrer allà. Però tot plegat, trobo que el nostre orgull com coeditors ha acabat d'esclatar. La presència d'Ediciones Plaza als Premis Lletra Ferit està més que consolidada, i arribats a aquest punt jo crec que cal tornar a agrair als nostres socis i amics de Drassana, a Vicent, a Toni, a Felip, que ens hagin invitat a formar part d'aquest gran projecte que és Lletra Ferit. I com no també a les institucions, particularment a la Conselleria d'Educació, Reyes Gallego, perquè ens han donat suport des de la primera edició dels premis. I sense aquest suport, evidentment, jo crec que això no seria possible, estic convençut, i crec que és important que continuem. I és important també explicar per què hem de continuar. I per reflectir això, jo volia explicar-vos que aquests últims mesos molta gent se'ns ha costat, atrets per l'èxit sense precedent de Noruega, demanant-nos que s'anàvem a traduir al castellà la novel·la, perquè la volien llegir, tenien curiositat, tenien ganes de llegir-la, però s'estimaven més fer-ho en castellà perquè, no és perquè no puguen llegir en valencià, sinó perquè és una miqueta més aspre, més difícil, no? Costa més. Potser vos sona això. El cas és que faig una prova per dir que evidentment l'acabarem traduint. L'acabarem traduint no per això, l'acabarem traduint perquè una novel·la que ha demostrat la força que ha demostrat Noruega mereix que li obrim les nostres fronteres lingüístiques i que se'n vaig a buscar aquesta immensitat demogràfica que és el món castellano-parlant. Però tornant a aquesta demanda de traducció, crec que hem d'entendre que per a molts valencians que han viscut en un entorn castellano-parlant, com ara pot ser l'àrea metropolitana de València, els costa llegir en valencià, els costa expressar-se en valencià. I jo mateix en soc un exemple. Jo als 20 anys no sabia parlar en valencià i avui estic així fent un parlament en valencià davant de tots vosaltres i no és fàcil.
No és fàcil, però no ens enganyem, tampoc és tan difícil. I dic això perquè jo crec que cadascú de nosaltres, dins de les seues possibilitats i el seu entorn, hauríem d'animar els valencians que no tenen el valencià com a llengua materna a que s'atrevisquen a llegir novel·la en valencià. Perquè no és tan difícil, com dic, i a més sentiran una satisfacció especial, diferent, que té a veure en la seva identitat, i d'això n'estic convençut. I ningú així nega l'enorme riquesa cultural que suposa néixer i viure en una comunitat bilingüe com la nostra. Més encara quan l'altra llengua que compartim té la força, la diversitat cultural i l'abast que té el castellà. I de fet, el nostre homenatge, més que merescut homenatge avui, com s'ha anunciat ja, és per un autor valencià d'èxit universal, Manuel Vicent, que ha escrit el gruix de la seva obra en castellà, perquè tenim dues llengües. Som afortunats, però hem de ser conscients que una d'elles és molt més vulnerable. I si volem que tingui continuïtat, hem de parlar-la més, hem de llegir-la més i hem d'estimular el seu ús dins, això sí, d'un entorn saludable i no agressiu. La nostra contribució, la d'Ediciones Plaza, ja la veieu, és la promoció de la literatura escrita en valencià i el suport en general de les lletres valencianes. Vull acabar donant l'enhorabona i desitjant molts èxits als dos premiats d'avui, el Premi Lletra Ferell i el Premi Diafebus, que s'anunciaran d'ací una estona, i a la resta, gràcies per la vostra assistència i molt bona nit. Per entregar el premi, que sí. Mira, el tenim així. Que és el... Espereu-se que... Vaidal, m'has donat això... Espera't a veure. Calla, calla. Diafebus. Tenia baix. I el guanyador del quart premi Diafebus de novel·la juvenil és per a Toni Caballero i Sergio Hernández per l'àlbum il·lustrat El diari de Laia. Què tal? Bona vesprada. En primer lloc, moltíssimes gràcies al jurat, a tot l'equip que ha format part d'ell i també a vosaltres per acompanyar-nos en aquesta vesprada fantàstica, no? Per a nosaltres. La veritat és que estem a un núvol. El diari de Laia, per parlar-vos una mica d'aquesta obra, és un àlbum il·lustrat, juvenil, que realment està protagonitzat per Laia, una adolescent valenciana de la generació Z, i que té una passió tan íntima com universal, que és, com ja podreu suposar, per el seu títol, escriure un diari. En aquest diari parla dels problemes típics dels adolescents, com ara l'amor, el desamor, la identitat, els problemes de família, però també el por al futur. Qualsevol diria que Laia és l'adolescent que tots encara portem una mica al nostre cor. Bona vesprada. Quins nervis, crec que l'última vegada que me donaven un guardó fou als 7 anys en el col·le. Així que, moltes gràcies a tot l'equip de Drassana i a tots i totes les que esteu així. Com ve apuntar-me el company Sergio, el diari de Laia és un àlbum il·lustrat que compta en una part de text i una part d'il·lustració. I la part d'il·lustració ha suposat un repte per a mi, perquè és traduir al món del manga tots els racons i els llocs més emblemàtics de la nostra ciutat. A més, sempre ho parlem Sergi i jo, hem posat xicotets easter eggs, que diguem nosaltres, que tots els joves i tot el públic dirigit que llisca Laia va trobar molt a prop, perquè també estan al mateix període de Laia creixent i convertir-se en adults. En definitiva, el que volíem fer en el diari de Laia, és reivindicar un poc la nostra cultura i mostrar a tots i totes que així a València també es poden fer
qualsevol tipus d'històries, independentment de l'estil o del gènere que tinga. Gràcies. I per a terminar ja, no ens posem més intensitos, que així podríem estar parlant hores. Només dir que crec que com a autors tenim el deure, i ha quedat demostrat, que hem de lluitar per construir la ciutat i la cultura que mereixem els valencians. Creguem també que la generació que està per vindre, la generació de l'Alla, mereix un futur amb el que crec que tots els que estem així tan sols soñàvem anys atrás i que abans era una utopia. I per últim, recordar-vos, i no oblideu mai, això, que no hi ha res més universal que la cultura local. Moltes gràcies. Enhorabona als premiats. Ja sabeu de la nostra generositat, l'organització ha fet l'entrega a tots els assistents d'una borsa amb el darrer número de la revista Lletra Ferit i una de les darreres novetats editorials de Drassana, Als peus de la lletra, de Toni Sabater. Una suggestiva guia d'autors i obres per als amants de la literatura. I ara demanem la presència de Toni Sabater i Josep Vicent Miralles, membres de la revista Lletra Ferit i de l'editorial Llibres de la Drassana, per a fer l'entrega del premi, del següent premi de la nit. Bona nit i moltes gràcies a tots. No recorde a qui vaig llegir-la, però sí la frase. Enmig d'un text que evocava alguns dels nostres habituals conflictes identitaris, aquell, a qui no recorde, va acabar d'una manera clara, precisa i en certa manera feliç. Soc valencià i, per tant, grec, va sentenciar. Jo diria que més enllà d'unes altres filiacions, més o menys compatibles, qualsevol valencià, qualsevol valenciana contemporània signaria eixa frase. Eixe substrat d'orgull que travessa 2 mil·lennis podria ser una pacífica concòrdia en la qual tots, o quasi tots, ens podríem trobar ben a gust. Les raons de per què hem arribat a interioritzar eixa herència o eixa simpatia finalment són tan fondes com la realitat i les circumstàncies que pot constatar la història. Però també existeixen avisos, senyals, recordatoris de la contemporaneïtat que influeixen tant o més que les més erudites i raonades disquisicions historiogràfiques. Manuel Vicent, el nostre guardonat d'enguany amb el Premi Lletra Ferit de Cultura Valenciana i, per tant, grega, és un emissor constant d'eixos avisos, d'eixos senyals, d'eixos recordatoris. Ja molt jove va aprendre d'Albert Camus que la profunditat màxima on podem arribar és la pell, que d'alguna manera ahí està tot. Digueu-li hedonisme o epicureisme si voleu, però sobretot oblideu els tòpics, oblideu els anuncis de cervesa que evoquen uns entorns idíl·lics i interessats, falsos, que confonen per pura enveja i desig d'apropiació llatinitat amb mediterraneïtat. Al llarg d'una obra memorable, Manuel Vicent ha construït un ordre sensual que evoca ací i allà, en pinzellades breus, però constants, universos que es condensen en coses com la senzillesa alimentària, els fruits primordials, els barrancs rebentats de flors de baladre, la visió o la presència sempre propera de la mar, la navegació com a imperatiu moral, o l'estiu, o fins i tot el brunzit de les mosques que destorben les hores de descans en les vesprades, o el sol de les xitxarres enmig de la calor, com una banda sonora que simbolitza un paisatge que mai hauríem oblidar. Tòpics, diran alguns, realitats certes i la seva plasmació literària, com podem dir i constatar molts, o tots els que estem esta nit ací amb tu. L'obra de Vicent, prop de 50 volums entre novel·les, recopilacions d'articles i llibres més miscel·lànics, té moltes virtuts, però avui, nosaltres, voldríem destacar eixa memòria profunda, eixe, deixa'm que li diguem, el disc dur dels olors, els sabors i les sensacions de la infància, l'adolescència i la joventut, i de la destil·lació que la maduresa ha fet de tot això.
La columna de Manuel Vicent és el lloc de guaita del Serviola infal·lible, una consciència salada d'ulls oberts que s'ocupa del que és, del que va ser i del que serà, contra tot pronòstic, contra la força absurda i irresistible de la desfeta. Representa una Santa Bàrbara moral per a quan tenim ganes de deixar de ser trasmallers dòcils i volem guerra. Manuel Vicent, en nom de la nostra llibertat, ha fet 1, 2, 1.000 salamines contra els perses de mala sang. Però també ens ha recordat que el nostre gran pecat no fou vendre el paradís, fou vendre el tan barat. A través de l'obra literària i periodística de Manuel Vicent s'esgola el vent de la llarga nit perfumada dels valencians. Així, i també en els seus ulls, es fonen tots els blaus i es teixix un tapís fet de paraules i d'estreles. Però alerta, desconfieu, descregueu, perquè Manuel Vicent no bastís panegírics, sinó que practica un exorcisme memorialístic que convida a l'acció. Així està Dènia, els amics, el cementeri dels anglesos, una turista alemanya que trenca amb un sorollós orgasme les festes del teu poble, quan l'orquestra fa molt que ha callat i es busca recer entre les roques, la fúria d'amor del pastor solitari, les daurades absències. Representa la força de combat secreta de la decència, discreta, sàvia i hedonista. Allà, baix de la bandera de Sàrcia amb espills d'argent, militem tots nosaltres, i també uns altres distingits soldats de la lucidesa, com va ser Rafael Chirves, o com molts altres, anònims, que un dia va tindre la paraula en la punta de la llengua i no sabien, i no podien, i se'ls feia bola i se'ls podrien dins. I Manuel Vicent la va dir per tots ells. Manuel la va dir per tots nosaltres. Ara que morim d'èxit i que tots som Narcís i que Instagram ha substituït a la vida, ara que no queden llocs sagrats, ara que el silenci és un delicte, la columna de Manuel Vicent ens salva cada diumenge amb un codi precís de llums i foscors. I si després de tot el nostre destí és ser arrasats, perquè així ho vol la deessa d'ulls blaus, vale, doncs que el final vinga, però que siga llegint a Manuel Vicent, l'amic de casa, l'home bo, que assumí la veu del poble patibulari de la mar i la feu sella, i la feu seua, senzilla, proteica i admirable. Bueno. Bé, molt bona nit. Crec que ho vaig dir l'any passat ja, però això de dir després de Miralles, pues te conferís un plus de penositat que ja es comences malament, ja no me torna a passar ja, perquè ja van 2 o 3 anys que me toca eixir després d'ell i això serà probablement pitjor. Bé, diuen que els països allargats són complicats de gestionar. El nord s'assembla massa al veí del nord, el sud al del sud, i la capital no deixa d'estar massa allunyada dels seus extrems. El país dels valencians és allargat i el valencià Manuel Vicent, tot i viure des de fa dècades a Madrid, representa una curiosa vertebració de nord a sud del nostre territori. Nascut i criat a la Vilavella, a la Plana, viuria després la primera joventut a València en uns anys determinants en la seva educació sensorial i des de fa també moltes dècades manté casa i llargues estades a Dénia, en la comarca de la Marina, on, estic segur, s'ha produït bona part d'aquesta destil·lació literària de la que parlava abans Miralles, estimulada pels records i les sensacions reviscudes i reviscolades permanentment. La Plana, València, la Marina. Ixes serien les coordenades. Hi haurà qui pense, perquè ha d'haver de tot, que un certamen literari en valencià no hauria premiar ni tan sols en la modalitat de cultura valenciana, com és el cas, un escritor en castellà. No som ni remotament d'aquesta opinió, perquè pensem que tots i cadascun de nosaltres som fruits d'un cúmul de circumstàncies personals, històriques, polítiques, socials, i que les coses són com són, i no com podem especular que podien haver sigut. Manuel Vicent, valencià com el que més, i que mai ha deixat d'exercir a Madrid com a tal, forma part d'una brillant nòmina d'escriptors valencians en castellà, en molts casos valencianoparlants, com és el cas també, i als quals ni podem ni volem renunciar i dels que ens sentim ben orgullosos. De Blasco Ibáñez a Max Saub,
de Juan Gil Albert Azorín, de Miguel Hernández a María Beneito, de Francisco Brines a Rafael Chirves. El motiu principal del lliurament del Premi Lletra Ferida de Cultura Valenciana, un premi, si em permeteu la paraula, trajectòric, és reconèixer a Vicent haver contribuït com pocs a fixar en l'imaginari col·lectiu contemporani i per mitjà de la seva obra la valencianitat com a percepció sensorial. Viure i deixar viure, i escriure, i sempre a favor del plaer. Sense aldarulls, sense proclames solemnes ni incendiàries, sense estridències, sense més interferència que la seva amable i confessada condició de tranquil progre que mai ha deixat de ser-ho, allunyat sempre de rancors o de les cèlebres i terribles capelles literàries. A més, Manuel Vicent manté, a hores d'ara, una dignitat i una coherència que molt sovint veiem penosament ultratjada en altres escriptors, en arribar a certes edats. No és el cas. Serà cosa de saber envellir bé, o pot ser d'aquesta mirada valenciano-grega a la que feia referència Miralles. Preparant tot això i rellegint alguns dels seus llibres recopilatoris d'articles, en trobia en un article concret que porta per títol Las olas. No el recordava i va agradar-me molt, perquè crec que resumís perfectament bona part de la seva filosofia vital. Manuel Vicent comença dient que el mar és només un conjunt d'ones successives i la vida un altre conjunt de dies i d'hores. Citant a Conrad, ens recorda que aquesta senzilla percepció ha salvat molts mariners. En una tempesta, diu, qui només veu la grandesa i la fúria i s'aterrís, sucumbirà. Però qui oblida la immensitat i sap veure i concentrar-se en cada ona concreta que ha de superar, sobreviurà. Quan eren xiquets en la platja, continua Vicent, no tenien consciència del mar abstracte, però sí de cada ona que assaltava l'arena i que constituïa un combat. Diu també que quan veien vindre una de les grans, coronada de bromera, es preparaven per enfrontar-la. Els més audaços s'estimaven més travessar-la clavant-se en ella de cap. Altres preferien ballar-la amb el cos, seguint o deixant-se dur per l'elevació que provocava. També hi havia un tercer grup de xiquets que no veien una lluita concreta, sinó la imminència d'una força invencible i acabaven atropellats i abatuts. I conclou el mateix Vicent. Las pequeñas tragedias de cada día se componen de olas que baten el costado de nuestro navío. La única sabiduría consiste en dividir la vida en días y horas para extraer de cada una de ellas una victoria concreta sobre el dolor y una culminación del placer que te regale. Una sola ola es la que te hace naufragar. De esa hay que salvarse. Gràcies, Manuel, per acceptar el Premi Lletra Ferida de Cultura Valenciana, però gràcies sobretot per regalar-nos tantes i tan belles creacions, i particularment aquestes que ballen entre la novel·la i les memòries. Obres com Contraparaíso, Jardín de Villa Valeria, Verás el cielo abierto, León de ojos verdes o Tranvía a la Barbarossa. Un llibre, este últim, i això ens agrada molt per així, com sabeu molts, que ja forma part de la millor mitologia literària de la ciutat de València. Per tot això, moltes gràcies. Este premi no té molt de misteri, Manuel Vicent. Tercer Premi Lletra Ferit de Cultura Valenciana que després de les concessions a Joan Francesc Mira i Josep Piera, enguany és per a l'escriptor de la Vilavella, Manuel Vicent. Bé, després del que ha dit Sabater i Miralles, a mi m'agradaria conèixer aquest tipus. Crec que no existeix, però m'agradaria conèixer. Molt bé. En primer lloc, la meva gratitud al jurat per aquest Premi Lletra Ferit de la Cultura Valenciana promogut per Edicions Plaça i els llibres de la Dressana. Premi en el qual estic molt ben acompanyat per escriptors als quals admiro, Joan Francesc Mira i Josep Piera,
que el van rebre en anteriors ocasions. El portaré amb orgull. Moltes gràcies. He dit i escrit algunes vegades que en 1960 em vaig anar a Madrid, no podent escapar-me a París com era el meu desig, quan tots els meus amics de la Facultat de Dret de València es van tancar a casa seva per preparar oposicions a registres o notaries. Jo em vaig quedar sol en els billars Colón amb un tac en la mà. Me'n vaig anar a Madrid a res en concret, a deixar-me portar per la inspiració de les meues sabates. Però al poc de temps d'allà vaig assistir des d'allà al clima polític i cultural que s'estava creant a València al voltant de la figura de Joan Fuster, que liderava un projecte de recuperació de la nostra llengua i cultura valenciana per tornar-li tot el seu prestigi, orgull i dignitat. Jo havia conegut a Joan Fuster, a Vicent Ventura, a Josep Iborra, a Andreu Alfaro i a Manuel Sánchez Guarner en algunes tertúlies i fins i tot els tenia políticament com a aliats naturals per acabar sent amics. Però el fet d'estar lluny i començar a escriure en castellà em va crear cert neguit, no massa greu, i això és la veritat, però sí algo incòmode. A València, per a alguns nacionalistes, jo era el que se n'havia anat a Madrid, un desertor, i a Madrid, en canvi, era el valencià representant del luminisme llevantí, de Blasco Ibáñez, de les Falles, de la paella, del sorollisme i de tots els tòpics del llevant feliç i de la Mediterrània. Calia solucionar-ho d'alguna manera. Un dia em vaig presentar al carrer de Sant Josep, número 10 de Sueca, i Joan Fuster em va rebre amb un whisky en la mà i un cigarret en l'altra. De seguida em va treure de dubtes. Em va dir, no et preocupes, encara que no ho cregues, tu escrius en valencià perquè penses en valencià i totes les teues sensacions literàries, sentimentals i emocionals, tot t'ho proporciona aquesta terra en què vas néixer i a la qual no has renunciat. Rebuda la seva bendició apostòlica, vaig tornar-me a Madrid a somiar que la Mediterrània trencava el seu onatge contra el finestral del Cafè Gijón. La veritat és que si alguna cosa he aportat a la cultura valenciana ha estat la meva fidelitat a aquesta font d'inspiració que és encara més profunda que la llengua i la història. Es tracta d'aquesta suprarealitat que fa que et sents dins d'una placenta on s'escolta el dum-dum del cor de la mare, una pulsió rítmica que sorgeix de fons de la terra en la qual has nascut i que s'ajunta amb la cadència eterna de l'onatge de la mar de la teua infància. Una sensació que ja no podràs mai oblidar perquè t'acompanyarà sempre allà on vagis i que en el meu cas he convertit en literatura. Moltes gràcies a tots, a totes, bona nit i un cop més la meva gratitud a aquests amics de la Drassana. Com dia Ovidi Montllor, tot ben senzill i ben alegre. Moltes gràcies. Enhorabona. Avec ma gueule de métèque, de juif errant, de pâtre grec et mes cheveux aux 80. Je viendrai, ma douce captive, mon âme sœur, ma source vive, je viendrai boire tes 20 ans.
Et je serai prince de sang rêveur ou bien adolescent, comme il te plaira de choisir. Et nous ferons de chaque jour toute une éternité d'amour que nous vivrons à en mourir. Et nous ferons de chaque jour toute une éternité d'amour que nous vivrons à en mourir. Enhorabona, Vicent Manuel. I ara necessitem la presència de l'escriptor que no s'acaba mai i que no necessita presentació, Vicent Baidal, que ens parlarà en nom del jurat i farà l'entrega del 4è Premi Lletra Ferit de novel·la. Bona nit, moltíssimes gràcies. Estem ja tancant una nit que ha sigut particularment emotiva i especial, com de fet ho han sigut totes les nits dels Premis Lletra Ferit des de fa 4 anys. I des de l'editorial Drassana volem donar-vos les gràcies a totes les persones que heu vingut a gaudir esta nit d'amor a la literatura. A la il·lustríssima directora d'Innovació Educativa i Ordenació, Reis Gallego, als il·lustres, il·lustríssims regidors de l'Ajuntament de València, membres de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i del Consell Valencià de Cultura, als representants de la societat civil, del món de la cultura, l'edició, la història o el periodisme, i també, evidentment, als membres de Valencia Plaza i als autors de Drassana i de la revista Lletra Ferit. Moltíssimes gràcies perquè sense el vostre suport i el de tantíssims lectors i lectores que hi ha arreu del nostre país, la tasca que fem des de Drassana no tindria cap sentit. La nostra nau solca les mars de la cultura gràcies a tots vosaltres. En aquest sentit, no podem estar més que ben satisfets i esperançats per l'evolució d'estos premis que han mantingut un altíssim nivell literari des del principi i que han anat increixent en la seva difusió. En concret, pel que fa als Premis Diafebus de novel·la juvenil, les obres de Tono Fornes, Ivan Carbonell i Carme Cardona ens han traslladat de manera àgil, divertida, entretinguda i imaginativa a molts mons diferents, a les mars de la Mediterrània, als campaments d'estiu valencians o a una Irlanda farcida de bruixes i encantadores, de druides i encantadores. Enguany, l'obra guanyadora, El diari de l'Aia, de Toni Caballero i Sergio Hernández, és, com han explicat, un àlbum il·lustrat, un sorprenent àlbum il·lustrat que s'acosta al dia a dia d'un adolescent enfrontada a les incerteses de la vida adulta mitjançant imatges d'estil manga que reflecteixen alguns dels espais més significatius de València. Les Torres de Serrans, l'Horta, l'Albufera, l'Estació del Nord o, ací al costat, la platja de les Arenes. Vos assegure que és una obra que no deixarà indiferent a ningú. Quant als Premis Lletra Ferit de novel·la, què dir de la meravellosa tríada que hem pogut aplegar fins al moment? L'inoblidable Narciso l'onanisme de Carles Fenollosa, l'èpica història de l'últim dels valencians de Guillermo Colomer o la descomunal Noruega de Rafa La Huerta, que ja l'any passat Josep Vicent Miralles anunciava en este mateix faristol, tot i que no tenia açò, que va molestar-me, que era una novel·la que era un tro, una barbaritat, un llibre destinat a convertir-se en un emblema. Visionari, compra loteria, per favor. En relació amb tot això, també he de confessar i demanar una cosa. De tots els originals rebuts fins al moment, que enguany eren més d'una vintena, vora el 90% han sigut d'hòmens. Sabem que no passen tots els premis, però així, almenys, trobem a faltar la veu de les creadores, de les escriptores, de les lletraferides. Voldríem tindre mirades de tots els gèneres, així que, clar i ras, fem una crida per a poder comptar també amb eixes veus i eixes mirades.
Pel que fa al Premi de Novel·la d'enguany, pensem que se sumarà gojosament a eixa tríada que comentava adés. Es tracta d'una novel·la que mitjançant el record emocionat d'uns espais i uns anhels constantment maltractats, narra a través d'una nissaga familiar de 6 generacions la història de la ciutat de València des de l'assolament de les muralles en 1865 fins a les intencions destructores de l'ampliació del port en ple segle XX, alçant testimoni de la vida, les frustracions i les esperances dels valentins contemporanis. En relació amb això, cal aclarir també que en Drassana no tenim cap preferència especial per les històries centrades en la ciutat de València, com mostra el nostre ampli catàleg que mira de recórrer el país del Sénia al Segura, però, de moment, simplement ha vingut així pel que fa als premis. I és que el Premi de Novel·la d'enguany, en paraules del jurat, és una delícia, un vell somni que passarà a formar part de la millor mitologia literària de la ciutat de València. Així que no ens queda més que desvelar el nom de l'obra i l'autor premiats. Com vulguis, Maria. I el guanyador del quart Premi Lletraferit de novel·la és per a Miquel Nadal per Càndid. Jo soc especialista en... Si a tu te molestes, jo soc especialista en trencar coses d'estes. O sigui que... Bona nit a tots. Moltes gràcies per la vostra presència. Jo crec que el més encertat, el més breu i el més adequat a les circumstàncies és simplement donar les gràcies per la concessió del premi. La persona que se dedica a escriure, que escriu i que planteja com a opció vital i que té incorporada aquesta percepció de l'escriptura, partir sempre d'una presumpció de que n'hi ha coses que necessiten ser dites, que n'hi ha una realitat que necessita ser dita. És una presumpció que el lector, qualsevol lector, uns quants lectors, tindran que confirmar o que desmentiran. Esta és una història d'un Càndid, no és el Càndid de Voltaire, no és el Càndid de Leonardo Sciascia, ja m'agradaria a mi que fos així, però és un Càndid que reflexa una saga familiar en un determinat territori i en algun dels moments en què jo he estat amb la novel·la he considerat que d'alguna manera n'hi ha la possibilitat d'identificar una veritat útil, que era el que Víctor Hugo demanava a la voluntat de ficció de l'escriptor, trobar una veritat útil capaç de ser eficaç. La novel·la ha estat construïda en un moment molt difícil, i no és per la pandèmia, un moment difícil des del punt de vista personal i familiar, i estic molt content de que totes les persones que han passat a fer que Càndid fora com un protagonista, un membre més de la família i que preguntaven per com estava el Càndid i com evolucionava el Càndid, estan totes així i la veritat és que només puc estar feliç de que tots estiguem així. Estic molt content, estic desvanit de que el Càndid siga la novel·la posterior a la novel·la de Rafa La Huerta, Noruega,
que la novel·la de Gafa fora la posterior a la de l'últim dels valencians de Guillermo Colomer, que eixa fora la posterior al Narcís de Carles de Fenollosa, i també estic feliç i desvanit que el Càndid siga la novel·la anterior a totes les que vindran, perquè demostren que som capaços de relatar-nos, de contar-nos i de ser protagonistes de la ficció. Si no fem nosaltres la ficció, algú ens la farà i algú ens castigarà en aquesta ficció. En el Premi Alfaguara de 1966 a Pascua i Naranjas a Manuel Vicent, que per cert he portat i que per favor me faràs el favor de firmar-me'l, Manuel Vicent signava una autocrítica en la solapa preciosa en la que dia que un escritor no és bo tant pel que diu, sinó per la seva capacitat de suggerir. I jo això és almenys el que he intentat fer en el Càndid. Moltes gràcies i bona nit. I ara li preguem la presència de la directora d'Innovació Educativa i Ordenació, Reis Gallego, en representació de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esports. Molt bona nit a totes i a tots. Em fa especial il·lusió compartir amb tots vosaltres la quarta edició dels Premis Lletra Ferits per moltes raons. En primer lloc, perquè és el meu primer acte públic com a directora general d'Innovació Educativa i estrenar el càrrec en uns premis literaris envoltada de lletraferits i lletraferides és un autèntic privilegi, entre altres coses, perquè els llibres i les històries, en qualsevol dels seus formats, són encara avui allò que mou l'engranatge essencial de l'aprenentatge i l'educació. En segon lloc, sempre és i serà un plaer, sempre que em convideu, acudir a qualsevol sarau que organitzen Ediciones Plaza i Llibres de la Drassana, perquè és una manera d'agrair-los la seva decidida i valenta aposta per la literatura de qualitat i en valencià. Els premis lletraferits són molt joves, però malgrat la seva curta edat, han aconseguit fer-se un lloc en el panorama literari del nostre país, gràcies a l'èxit rotund de les novel·les que l'han guanyat. També és emocionant tancar aquest acte perquè potser serem testimonis del naixement d'un nou èxit literari, i això no passa tots els dies. Així que permeteu-me de felicitar Toni Caballero i Sergi Hernández pel Premi Diafebus de novel·la juvenil i Miquel Nadal pel Premi Lletraferit de novel·la. La més sincera enhorabona, tant de bo el diari de Laia i Càndid deixen empremta en la nostra literatura tant o més com ho han fet les seues predecessores. I parlant de deixar empremta, qui la porta deixant en el món de la literatura i el periodisme d'ençà que comença a escriure és Manel Vicent, a qui m'agradaria felicitar pel Premi Lletraferit de Cultura Valenciana, que ha rebut aquesta nit. Gràcies per les teues històries, per tenir sempre al cor la terra i eixe mar nostrum que tant estimes. Com deia al principi, estar aquesta nit ací és un plaer, però també una obligació, perquè és la missió d'acostar la lectura a la societat. No esteu sols, anem de la mà. Som un govern que ha apostat decididament per la promoció del llibre i la lectura, molt especialment en valencià, com no. Ho hem fet des del principi i en pandèmia encara més. Per pal·liar les conseqüències devastadores que ha tingut la societat i també en el sector del llibre que considerem del tot estratègic, econòmicament, culturalment, educativament i sobretot emocionalment. Permeteu-me d'il·lustrar
el nostre suport amb unes poquetes xifres. Hem destinat 144 milions d'euros per la cultura en 2021. Hem incrementat un 13% la partida del llibre, arxius, biblioteques respecte a 2020 i hem dedicat prop de 2 milions en ajudes de producció editorial i l'adquisició de material bibliogràfic, beneficiant més de 60 editorials. Són dades i xifres ben considerables, però tanmateix insuficients, perquè totes les iniciatives i els diners del món són poc quan parlem de llengua, llibres i edició. Cada euro que invertim en el suport de les editorials fa possible l'aparició d'un gran llibre o el descobriment d'un nou talent literari. Per això, continuarem ampliant el nostre suport al límit de les nostres possibilitats. Per això, mai no en tindrem prou. Devem als llibres i a les editorials que els fan possible bona part del que som. Gràcies per ajudar-nos a construir una societat valenciana cada vegada més lliure, més justa, més crítica i més solidària. Seguiu convocant premis, seguiu publicant, seguiu fent llibres, que nosaltres seguirem deixant-nos la pell per fer-los arribar a tot el món. Moltes gràcies i bona nit. Moltes gràcies, Reis, per les teves paraules. Gràcies també a tots els assistents, a tots els organitzadors i moltíssimes gràcies de veritat i enhorabona a tots els premiats. Gràcies a l'editorial La Drassana, València Plaza i la revista Lletra Ferit per fer possible aquest acte. Moltíssimes gràcies, així que l'any que ve tornarem, de veres. Tingueu en compte, no podeu fugir, que ahir a mà esquerra tenim un viner d'honor per a celebrar aquest acte. I donar-li l'enhorabona en persona a tots els premiats. Gràcies.